Acadèmica, la principal institució educativa dels Estats Units, és l'entitat que ha creat i que desenvolupa el programa Diploma Dual al món. Amb la visió de preparar els estudiants per als nous reptes, Acadèmica desenvolupa el programa internacional Diploma Dual basant-se en 3 pilars fonamentals. El primer és la solidesa, estructura i fiabilitat de la institució. Acadèmica és la principal entitat educativa de referència als Estats Units. Amb diferents emblemes escolars, Acadèmica gestiona més de 200 escoles a tot el país, la xarxa d'escoles d'alt rendiment educatiu més gran dels Estats Units. El segon pilar que sustenta Acadèmica és la innovació continuada. Cada dia més, els sistemes educatius escolars s'acosten a les realitats i a les necessitats de les següents etapes dels alumnes: la universitària, la laboral, i això fa, sens dubte, que la digitalització s'hagi d'apropar cada cop més a l'ensenyament escolar. Acadèmica és líder en la construcció, desenvolupament i aplicació de la digitalització en l'ensenyament com a mètode per millorar el rendiment educatiu i el creixement personal. Finalment, cal destacar el paper d'Acadèmica en la internacionalització de l'ensenyament. Gràcies a la firma de convenis i programes de cooperació internacional amb diferents governs i a les fortaleses en l'àmbit de l'educació i gestió d'Acadèmica, aquesta institució inicia l'any 2001 un programa oficial de convalidació de títols que dona origen a la creació del programa internacional Diploma Dual. Per aprofundir en la internacionalització de l'educació, Acadèmica s'estableix a Espanya amb una estructura pròpia i especialitzada, que ha servit de base per al desenvolupament del programa Diploma Dual i per a la implementació de la doble titulació de batxillerat en 9 països. Actualment, el Diploma Dual està present en desenes de països, i són desenes de milers els alumnes de tot el món que formen la que és, sens dubte, la major xarxa educativa internacional. Què és el Diploma Dual? És el programa creat i desenvolupat per Acadèmica a escala mundial que, en format extraescolar i voluntari, permet als alumnes estar matriculats en 2 sistemes educatius i obtenir 2 titulacions simultàniament: el batxillerat del seu país, que cursen en el seu centre escolar, i el batxillerat dels Estats Units, el High School Diploma, en format online. Juntament amb aquestes 2 titulacions, el veritable valor del programa rau en la triple immersió, lingüística, tecnològica i personal, que ofereix als alumnes i que millora des del primer dia els seus nivells de competència en aquestes 3 àrees. La immersió lingüística és evident, ja que els alumnes del Diploma Dual són també alumnes del sistema educatiu estatunidenc, i totes les assignatures i les relacions amb els professors són en anglès des del primer moment. La confiança que els alumnes adquireixen en l'idioma els permetrà que l'anglès no sigui mai una limitació per progressar en els seus reptes universitaris i en la seva carrera professional. Pel que fa a la immersió tecnològica, el Diploma Dual és, sens dubte, el millor entrenament per dominar les destreses d'aprenentatge digital que els alumnes necessitaran sí o sí en el futur. El tercer punt fort del Diploma Dual, i que és el que sol sorprendre més a les famílies, és la immersió personal. Els alumnes adquireixen maduresa i responsabilitat, un alt nivell d'autonomia i, a més, aprenen a gestionar el temps i a treballar en entorns diferents dels que estan acostumats. Com s'aconsegueix el Diploma Dual? El Diploma Dual s'aconsegueix cursant només 6 de les 24 assignatures de High School. Això és possible perquè el sistema educatiu dels Estats Units considera que un alumne no ha d'estudiar la mateixa assignatura en 2 llengües diferents. Si demostrem, amb l'expedient acadèmic, que un alumne ha après aquí el mateix que hauria après en una High School dels Estats Units, no cal que l'alumne repeteixi l'assignatura. Això, unit a l'excel·lència educativa, a les acreditacions i als convenis internacionals d'Acadèmica, ens permet convalidar als alumnes del Diploma Dual el màxim nombre possible de crèdits. Però vegem-ho de manera pràctica. Aquestes són totes les assignatures del High School Diploma. Són 24 crèdits en total. Doncs bé, a un alumne del Diploma Dual se li convaliden el 75% dels crèdits i només caldrà que faci 6 assignatures. Anglès, 2 crèdits. Història dels Estats Units, 1 crèdit. Govern dels Estats Units i economia, 1 crèdit. Eines per gestionar la vida, 1 crèdit. I una optativa a escollir, entre les quals hi pot haver preparació per l'accés a la universitat, criminologia, psicologia, fotografia digital, conceptes d'enginyeria i tecnologia o anglès.
El diploma dual es pot començar a segon, tercer o quart de secundària o a primer de batxillerat. Sempre diem que com més aviat millor, perquè la immersió serà més gran. Un dels avantatges de començar a segon de secundària és, a més, que l'alumne només haurà de fer una o dues assignatures per curs i cap a segon de batxillerat. Si l'alumne comença a tercer de secundària, podrà fer el programa en 4 anys, o si avança l'assignatura optativa de segon de batxillerat a primer de batxillerat, en 3 anys. Si l'alumne comença a quart de secundària, haurà de fer 2 assignatures cada curs. Si comença a primer de batxillerat, seran 3 per curs. Per alleugerir la càrrega lectiva dels alumnes que quan arribin a segon de batxillerat hagin de fer 2 o 3 crèdits, és a dir, únicament els alumnes que hagin començat a quart de secundària o primer de batxillerat, el programa, a través de la Summer School, els permetrà avançar durant l'estiu de primer a segon de batxillerat l'assignatura optativa de l'últim curs. Aquest avantatge es reserva a aquells alumnes que hagin superat el 100% de les assignatures de tots els cursos fins a primer de batxillerat en primera convocatòria i que hagin obtingut qualificacions d'A o B en les assignatures nord-americanes del diploma dual realitzades fins al moment. Què necessitarà l'alumne per fer el diploma dual? Només un ordinador, uns auriculars amb micròfon i una bona connexió a internet. El programa Diploma Dual facilita a l'alumne tots els continguts, activitats i recursos de comunicació i conversa que haurà de menester. Pel que fa al temps de dedicació, el diploma dual equivaldria a una extraescolar de 3 a 5 hores setmanals, depenent del nombre d'assignatures que hagi de cursar l'alumne. Com es relacionarà l'alumne amb el seu professor de high school? Independentment que l'alumne pugui fer les tasques quan vulgui, el dissabte, el diumenge, entre setmana, el seu professor de high school estarà disponible de dilluns a divendres de 4:45 a 10 del vespre, tot i que, en cada cas, informarà l'alumne dels seus horaris específics d'oficina. En aquestes comunicacions, per videoconferència o correu electrònic, l'alumne podrà resoldre fàcilment els dubtes que tingui. A més d'aquestes comunicacions individuals amb el professor de high school, l'alumne assistirà a classes grupals per videoconferència, les famoses sessions grupals que tant els enriqueixen. Aquestes comunicacions, individuals i grupals, són molt importants per reforçar coneixements i millorar les seves destreses. Com es du a terme el seguiment de l'alumne? En el diploma dual s'avalua l'alumne de manera continuada. Haurà de lliurar treballs, tasques, respondre tests i participar en sessions grupals. Si l'alumne no fes cap activitat o no es connectés al llarg de tota una setmana, el professor de high school contactaria amb el director del programa del centre escolar. Les famílies tenen accés a les notes de l'alumne, a les hores dedicades i als treballs pendents. Poden contactar amb el professor dels Estats Units en qualsevol moment del curs i reben un informe de progrés a meitat del semestre i un altre de qualificacions al final. Quins són els requisits per obtenir el High School Diploma? Per aconseguir el títol de High School hi ha 3 requisits. En primer lloc, l'escola haurà de presentar l'expedient acadèmic de l'alumne que demostri que ha superat el 100% de les assignatures de secundària i batxillerat i que ha cursat 2 assignatures d'anglès en els últims 4 anys. En segon lloc, caldrà que l'alumne hagi superat les 6 assignatures online de high school, obtenint en els 24 crèdits una mitjana mínima de 2.0 de GPA, que equivaldria a un 6 del nostre sistema. Tot i que la qualificació final d'una assignatura estatunidenca s'indica amb lletres A, B, C, D o F, durant el curs l'assignatura rep una qualificació en percentatges, que és el que, un cop acabada, en determina el GPA. Què cal fer per apuntar-se al diploma dual? És molt fàcil. Inscriure's a la pàgina web academica.school amb el codi que facilita l'escola, lliurar la documentació signada i fer la prova d'admissió al setembre al centre escolar.